pujar la manga atracció. Això és la fira, llums de color i molt de soroll. Això és la fira, el tren de la brisa em dóna molta por. Els cotxes de xoc són per als majors, castells inflables són llobos de molt, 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 molt. Punxar amb la atracció. Això és la fira, llum de color i molt de soroll. Això és la fira, menjar pomarots amb panots amb gelat, botó de sucre entre de pegat, gofres, roses dolces, m'agrada molt, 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 molt. Molt bé. Ara anem a explicar una altra cosa molt important d'una banda de rock, que són els cors, perquè cadascú tenim un micro, veritat? Perquè cadascú cantem una cosa. Voleu que mos ensenyi què són els cors? Mira, voleu, el bateria, Mami, Juansa va fer una veu. Vale, Juansa, ensenya-li-ho. Ara anem a veure què fa el meu amic Tol, al baix. A veure, Tol, què fas tu? Pau, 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 pau. Això és la fira. Pau, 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 pau. Això és la fira. Molt bé, molt bé. I ara el meu company Roberto a la guitarra. A veure què fas tu de veu. Pau, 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 pau. Això és la fira. Pau, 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 I ara entrarà el bateria sobre la veu de Roberto. Això és la fira.